Siguen vostès benvinguts un any més al poble de l'Alcúdia. Un poble acollidor, capdavanter, dinàmic i obert al món, però fermament arrelat a la seva cultura i a les seues tradicions. L'Ajuntament de l'Alcúdia ens alegrem perquè també enguany la bona estrella ens hagi guiat per àmplies planes i muntanyes des de l'Orient fins al nostre hort de Manus, per omplir d'il·lusió i màgia les places i carrerons del nostre poble. Els ciutadans i ciutadanes de l'Alcúdia ens hem despullat avui de l'edat i ens hem tornat xiquets i xiquetes. Com a alcalde de l'Alcúdia, faré a continuació lliurament de la clau que obrirà el pany de totes les cases del poble, perquè puguen al llarg de la nit entrar en cadascuna d'elles i reblir amb la seva generositat els desitjos, il·lusions i esperances de tots els xiquets. Siguen vostès benvinguts i que tinguin una bona i llarga nit, plena de màgia i d'encís. Aquesta és la clau que ha obrit totes les cases del poble. Pugen escales amunt, cantant les Nadales, tocant el cadú, i la senyora mà que pare la mà, perquè hi ha ja... I allà al portal, amb espera impacient, i el seu regal... Thank you.
Som